L'Ajuntament de Riba-roja ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Riba-roja Info. L'aplicació permet als veïns de Riba-roja notificar directament a l'Ajuntament en temps real diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència. I en apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls de la incidència. Uns 106 passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Riba-roja Info esdevé una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades a la localitat, permetent millorar la seva gestió i la coordinació amb els diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipal amb informació de servei, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. Compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Riba-roja Info es pot descarregar a l'App Store per iPhones i al Google Play per Android. Riba-roja Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament de Riba-roja posa a les teues mans.